Des de fa algun temps ha sido visto per el districte de Sants Montjuïc un corredor encaputxat. És un dels 10 equips de gravació que participa al Festival Landscape. El formen a mans del món audiovisual amb més o menys experiència en el sector i tenen un repte en comú, crear una obra de ficció breu en només dues setmanes. Han triat Sants Montjuïc com a escenari pel seu fals documental. Jo treballo en el món audiovisual, llavors vaig trobar una oportunitat per conèixer gent, per fer tot, tot, tot el que és la feina que es fa amb, amb molt temps, no? de dir, amb quatre o cinc mesos, amb, amb dues setmanes. No? Ho vaig trobar com un repte. Per a alguns d'ells, com l'Adrián, estudiant de so, és una oportunitat per treballar amb companys i material professional i aplicar la teoria a la pràctica. Estamos haciendo una, una entrevista dentro del documental y lo, cuando haces voz lo más importante es la inteligibilidad, que, que se entienda lo que dice y que, que no te, te saquen del, del personaje ruidos externos. Aquesta edició barcelonina és la segona que celebra el festival Landscape, que es va estrenar a Berlín. S'hi han presentat 260 persones i l'organització n'ha triat 100 i els ha repartit en grups multidisciplinaris. Se buscan historias de ficción contadas por los habitantes de esas ciudades. Eh, nos da igual el género, pero lo que queremos es que tengan esa esencia mágica que hace que una misma historia en diferentes ciudades es distinta por el entorno y por sus habitantes. Cada grup ha de gravar en un districte diferent de la ciutat. Tenen temps fins al 26 d'abril per entregar la seva obra de ficció i el 30 d'abril es projectarà en el cinema Zaribau.